Molt bona tarda. Benvolgut pregoner, senyor Javier Pérez Andújar, conseller Santibila, tinents d'alcaldia, regidors i regidores de l'Ajuntament de Barcelona i en general autoritats, amics i amigues, veïns i veïnes de la ciutat de Barcelona, sigueu molt benvinguts i benvingudes en aquest saló decent i en aquest pregó on primer em deixareu que es doni especialment la benvinguda a tots aquells que suposo que sou la majoria, heu vingut a peu, en bicicleta, en metro o en autobús, en el Dia Internacional Sense Cotxes, que hem celebrat a Barcelona amb molt d'èxit i ens hem de felicitar com a ciutat perquè gràcies a la col·laboració de tothom s'han produït menys eh, de 125.000 desplaçaments amb cotxe que es fan habitualment a la ciutat s'han deixat de fer. I per tant, ens hem demostrat que com a ciutat, si ens ho plantegem, podem disminuir la presència del cotxe, cosa que és essencial per disminuir la contaminació i per tenir una ciutat més saludable, més amable i en definitiva més humana, que és el que volem pels nostres veïns i veïnes i especialment pels més petits i pels més grans. Avui estem de festa major i estem en el pregó, que és l'acte institucional que dona el tret de sortida a les festes de la Mercè, on homenatgem a la patrona de la nostra ciutat. Abans de començar, com que parlem d'homenatjar, deixeu-me que recordi algú, algú que avui no ens acompanya i que ens sap molt de greu perquè trobem a faltar, a un periodista i a algú que havia fet les cròniques habitualment d'aquest acte i que segur que li encantaria avui estar present en aquest pregó, Lluís Sierra, un periodista Lluís Sierra, que ens ha deixat fa poc, que els seus companys, companys de professió enyoren especialment, que aquest Ajuntament també enyora, un periodista amb majúscules i un periodista que estimava moltíssim aquesta ciutat i, per tant, aquesta ciutat el recorda i el recordarà amb moltíssim afecte. Però ara estem aquí, de festa major, i durant aquests dies la ciutat s'engalana per acomiadar l'estiu i per omplir de vida, de ball i d'alegria els vespres, les nits de l'inici de la tardor. Aquest és un moment màgic, una festa major, on Barcelona dona el millor de si mateixa per al gaudi de petits i de grans. Vull saludar molt especialment el nostre pregoner, en Javier Pérez Andújar, que va acceptar de seguida, i li agraeixo moltíssim, el difícil repte, perquè és difícil, el repte de ser pregoner de la ciutat de Barcelona. En Javier és escriptor i periodista, conegut de tothom, entre moltes altres coses, guardonat amb el Premi Ciutat de Barcelona, que, que fa poc l'anterior alcalde Xavier Trias, que també ens acompanya, li va entregar. Però també, a part de guardons, a part d'escriptor àmpliament reconegut, avui el reconeixem aquí com a delegat de la Internacional dels Blocs en aquest Saló de Cent. Les seves novel·les han sabut apropar-nos les veus i les experiències viscudes als barris més populars. De forma especial, aquells que s'ubiquen a la zona del Besòs, la ciutat real, la ciutat metropolitana, que avui també ens acompanya l'alcaldessa de Badalona, l'alcalde de Sant Adrià, i estem molt contents que estiguin aquí amb nosaltres. Doncs d'aquesta ciutat viscuda, d'aquesta ciutat real, que és la metropolitana, que composem diversos municipis germans, i que està eh, i, que, i, que, i que està molt viscuda, perquè és una de les zones més poblades de Catalunya, la zona del Besòs, i que ell porta la sang perquè hi ha nascut i perquè hi ha crescut. I una zona la del Besòs, que ho hem dit en altres ocasions, que aquest ajuntament vol tenir molt present perquè durant massa temps ha estat massa oblidada o poc present en els, en els relats oficials. Però el Javier Pérez Andújar no només ha estat un grandíssim cronista i narrador de les ciutats invisibles, dels barris invisibles, dels veïns i veïnes invisibles, com per exemple els protagonistes, els milers de protagonistes de les diferents onades migratòries que ha viscut i que viu la nostra ciutat. Seria injust o seria imprecís dir que el Javier només ha estat cronista d'aquesta Barcelona més invisible, més popular, o considerar-lo no, un, un escriptor de la perifèria o, o de l'underground. El Javier en realitat ha narrat, narrat tota Barcelona, i en especial la Barcelona més important, la que ell mateix anomena com la ciutat democràtica, la construïda i conquerida per la seva gent. El Javier ens recorda, molt sovint en els seus llibres i de manera magnífica, ens recorda com cada plaça, cada carrer, cada bus de barri, cada equipament no són mai mèrits atribuïbles a cap partit polític, a cap govern municipal, sinó que pràcticament sempre són el fruit de la feina enorme i sovint anònima de veïns i veïnes generoses, valentes i compromeses que estimen els seus barris. Disposar, per tant, d'un pregoner com Pérez Andújar no és només un honor per la ciutat de Barcelona, sinó que també és un acte de reconeixement i de justícia als veïns i les veïnes, a la vida plural i diversa que batega en tots i cada un dels barris d'aquesta ciutat. I, per tant, Javier, sigues molt benvingut al Saló de Cent, que és la casa de tots els barcelonins i barcelonines. Abans... Abans de donar-li la paraula a Javier, només unes paraules més per donar també especialment la benvinguda al cònsol de França i a diferents representats de la ciutat de París, que com sabeu és la ciutat convidada de les festes d'enguany. Estem molt contents que París acceptés la nostra invitació. París és una ciutat que té històricament Eh, llargs, profuns, estrets vincles no, amb, amb la ciutat de Barcelona, de molt lluny, però que especialment es va donar l'ocasió que que estava present a la ciutat de París i estava amb la seva alcaldessa poc temps després dels terribles atemptats que van haver de patir aquest any. I per tant, li vaig, vaig convidar a l'alcaldessa Nidalgo, que demà ens honorarà també aquí amb la seva presència i estarà present a les, a les festes, li vaig proposar que precisament per reivindicar la vida, la democràcia, res millor que la cultura i la festa popular en els carrers, en l'espai públic, que és l'espai més democràtic de tots. I per això eh, París, que sempre ha estat per nosaltres, no? per Barcelona, per Catalunya, ha estat un mirall, un lloc pioner d'innovació, innova, de llibertat també, durant dècades negres de la dictadura, de refugi també, per molts dels nostres avis i àvies que van haver de fugir, i trobaven a París refugi, refugi que avui moltes altres persones busquen a casa nostra, doncs aquesta ciutat que ha estat mirall, referent, refugi, volem que avui més que mai sigui germana, aliada i còmplice dels molts reptes conjunts que tenim. Chers amis parisiens, nous sommes très heureux que vous avez accepté de participer à la fête de tous les citoyens de Barcelone i volem reformar els vincles entre amb dues ciutats i fer-ho a través de la festa i la cultura, que són per nosaltres la millor expressió de la democràcia i d'afirmació de la vida. Dos valors imprescindibles si volem realment construir ciutats més justes i més felices. Aquest any hem treballat conjuntament amb dues ciutats per oferir-vos un gran programa artístic que ens portarà a un tast del millor talent i la creativitat de la ciutat de París. Però darrere d'unes festes d'aquestes dimensions, deixeu-me també dir, com a alcaldessa de la ciutat, que si hi ha un programa excepcional, que si hi ha tantes activitats a tants barris de la ciutat, és perquè hi ha moltíssima feina de molta gent, una feina invisible, de gent massa sovint invisible, i per això vull agrair molt especialment el treball i l'esforç que fan milers de treballadors i treballadores municipals de l'Institut de Cultura de Barcelona, que han treballat duríssim per tenir unes festes meravelloses a punt, els agents de la Guàrdia Urbana, els serveis de la neteja, del transport, els voluntaris i voluntàries, i a totes les persones, agrupacions artístiques i entitats que feu possible que la Mercè sigui la festa de tota Barcelona moltíssimes gràcies. I com cada Mercè, tornarem a tenir activitats esportives, mostres de cultura popular, de gegants, de bestiari, castellers, festivals, actuacions de música, dansa, circ, cinema, teatre, amb artistes locals, emergents, veterans, de renom internacional i de tota mena. La novetat d'aquest any és que també hem volgut apropar la Mercè als barris, que no només el centre fos l'escenari de la Mercè, sinó que la Mercè fos efectivament de tota Barcelona, i que per tant fos una mica més descentralitzada i us convido especialment a que us apropeu als escenaris que hi haurà en un munt d'activitats en el Parc de la Trinitat o a la Fabra i Coats de Sant Andreu. I amb aquest esperit de barri, de gent, de llibertat, d'espai públic, de festa major, res millor que escoltar a qui hem vingut a escoltar, que és el nostre pregoner, Javier Pérez Andújar. Moltes gràcies. Només es pot viure i es pot descriure en plural com plurals i diversos són els barris i la gent a qui cantava el Gato Pérez. Volem una Mercè viva, alegre i diversa, però també volem una Mercè inclusiva, on ningú, absolutament ningú, se senti discriminat pel seu origen, creença o preferència sexual. Fem de la Mercè una festa per a tothom i on hi càpiga absolutament tothom. I en concret, deixeu-me dir també que volem específicament una Mercè més compromesa que mai contra les agressions masclistes. Agrair especialment la imatge de la festa creada per Miguel Gallardo, que també ens acompanya, i la seva... I agrair que de les moltes versions de la Mercè ens n'ha fet una antimasclista i poderosa, perquè volem que les dones puguin gaudir lliurement dels carrers i de les places a qualsevol hora, quan els hi doni la gana, com els hi doni la gana, sense patir per la seva seguretat. Si volem una ciutat amable i justa amb les dones, absolutament tots ens hem de fer corresponsables. I ara sí, a tots els barcelonins i barcelonines, a totes les persones que ens visiten, us convido a fer vostres als carrers d'aquesta ciutat, a jugar, a ballar, a divertir-vos, a xerrar, a discrepar, a sortir al carrer i a gaudir de la mercè des del respecte i des de l'empatia amb els altres. Moltíssimes gràcies a tothom, catalans tots, barcelonins i barcelonines totes, que comenci la festa, bona festa major.